Des del 2006, el programa Timol facilita la inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual al mercat ordinari. Per fer-ho es fa servir la metodologia del treball amb suport, és a dir, es dona suport tant a l'empresa com al treballador durant tota la contractació, abans, durant i després. El programa Timol és una iniciativa d'àmbit comarcal, liderada per l'IMED, però que rep finançament del Departament de Treball, Afers Socials i Família de la Generalitat, dels ajuntaments de la comarca i del Consell Comarcal del Garraf. Per tal d'aconseguir aquest encaix laboral, fem una anàlisi del lloc de treball i definim quines són les necessitats reals que té l'empresa i quin perfil de persona hi podria encaixar millor. Un cop tenim la persona, l'equip de persones orientadores fa l'acompanyament en el procés d'aprenentatge i d'adaptació del lloc de treball. Si es considera adequat, es pot realitzar un període de pràctica sense cost per l'empresa on la futura persona treballadora tingui la possibilitat d'aprendre les funcions a un ritme més lent. Finalment, des de l'equip de prospecció assessorem a l'empresa en les diferents subvencions i bonificacions que pot recórrer, que pot acollir-se de cara a aquesta contractació. I fem tasques de difusió i reconeixement amb les empreses que col·laboren amb el programa. El passat 2019 es van atendre al programa Timol 77 persones, 63 de les quals van aconseguir tenir un contracte laboral. Actualment tenim 7 persones aturades i 10 en millora de feina. Els perfils ocupacionals són molt diversos i tenim persones treballant des de perfils de restauració, personal de neteja, personal d'auxiliar administratiu o peons industrials.